Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar d'una peça molt concreta que hi ha a l'interior del castell Cartoixa Vallparadís, en concret a la sala capitular, que és la sala com a exposició dedicada a l'arqueologia. Estic parlant, o vull fer parlar, d'aquesta peça tan magnífica que tenim. Sí, és un sarcòfag. Es tracta d'un sarcòfag d'època romana, de principis del segle I. Us comento. Va ser localitzada en unes excavacions que es van realitzar al costat o al voltant del que és l'església de Sant Cristòfol de Ca n'Anglada. Va ser tota una troballa sorpresa, perquè es van trobar aquest sarcòfag i la sorpresa és pel material, és de plom, quan l'habitual en aquella època era utilitzar, per exemple, o el marbre o fins i tot fusta. Doncs es troben un sarcòfag de plom. Això ja vol dir que la persona que ocupava l'interior d'aquest sarcòfag era d'un nivell social elevat, tenia un bon estatus. Doncs bé, aquest sarcòfag és de plom, té una tapa amb unes nanses per poder-ho obrir o tancar. Tot el seu voltant, que com heu pogut veure és rectangular i molt allargat, està decorat amb una sèrie de relleus que sobresurten, i aquests relleus el que mostren són quadrigues amb l'àuriga, allò conductor d'aquest carro de 4 cavalls. Ha estat tot envoltat també amb el que serien elements així longitudinals que ens recorden com si fossin arquitectures, i es veuen uns caps així femenins que es creu que podrien ser gorgones. La gorgona és Medusa, aquesta dona que tenia aquest cap ple de serps. Doncs aquesta és la teoria. També hi ha el que serien com uns claus de ferro, que això el que recorda són altres tipus de sarcòfags que ja eren de fusta. I bé, ho tenim allà en aquesta sala capitular junt amb altres tipus d'enterraments que serien aquests de forma tegular, amb teules, i tenien aquesta forma així com piramidal, que això ja és d'un altre període. Doncs bé, la curiositat en aquest cas, sobretot, va arribar arrel d'uns estudis antropològics en el qual es van centrar en els ossos, que hi havia uns ossos dintre del que era aquest sarcòfag. I a través d'aquests estudis es va poder saber que no era un home, era una dona molt alta, però era una dona, cosa bastant peculiar que fos tan alta, perquè en aquella època tots eren més aviat baixets. I res, aquest és el vídeo on parlem del sarcòfag de plom de Terrassa. Adéu!